Vet aquí el meu vídeo personalitzat per na Sònia Serrabao, una reina, rapsoda, poeta i preciosa, a la que li vull donar moltes gràcies per haver participat en aquest llibre, per haver-se afegit a tot el grup de micromecenes que, entre tots, en equip, han fet possible la reedició d'aquest llibre. I Sònia, bé, et vull llegir un poema perquè a la festa ja saps que estàs convidadíssima, el dia 17, no te n'oblidis, de desembre, al Gran Hotel Princesa Sofia, i a la festa brindarem i ens abraçarem i ens mirarem als ulls. I et vull llegir un poema, guapa. Es diu Entre l'escrot i l'anus. Una mica més enllà d'uns ulls, no darrere, dins les conques buides com culleres, ni sota l'inrevés viscós d'una pupil·la. Més enllà d'uns ulls clivellada, la magrana s'obre al sol, entabaïda, i brolla son fràgil fil de mel abans de caure, i demana, amb una carícia entre l'escrot i l'anus d'ell, el llampec alliberador de pors, que sap regalimar del vici la propina. Molts petons. Adeu.